El Ministeri de Transports ha contractat per 3 milions i mig d'euros la redacció del projecte constructiu per al desdoblament i integració urbana de la línia R3 de Rodalies en el seu pas per Mollet. Entre els aspectes que s'inclouen hi ha la construcció d'una nova estació de tren en el centre de la ciutat, la millora de la permeabilitat de la via i la incorporació de zones verdes. L'objectiu és incrementar la capacitat i fiabilitat del trànsit ferroviari en els 3 quilòmetres de via única que actualment travessen la ciutat en direcció cap a Parets. Les obres en el tram de Mollet donaran continuïtat a les que es fan entre la Garriga i Parets. La nova estació de Mollet s'aixecarà al final de la Rambla Nova i substituirà l'actual, facilitant l'accés al tren de la ciutadania. La nova estació es farà en viaducte, cosa que permetrà la creació d'espais per a vianants més amples, més zones verdes i la supressió del pas a nivell actual. I per últim també es cobrirà una part de la via. Actualment la zona entre el tanatori i el parc del cementiri està dividida pel pas de les vies del tren i amb aquesta actuació es cobrirà i quedarà tot unificat amb un gran espai verd. Un cop el projecte estigui redactat, que pot trigar uns 3 anys, després es podran iniciar els tràmits per fer les obres.